Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Després d'uns quants anys de no agafar cap avió, volem cap a Venècia. En aquest viatge ens acompanyen els nostres fills, l'Alba i en Pau, i el nostre gendre, en Lluc, i un petonàs per a l'Íria. Des de l'aeroport agafem un Vaporetto, doncs és el que ens deixa més a prop de l'apartament que tenim llogat per aquests dies. I ben aviat veiem les primeres gòndoles i els gondolers. I arribem al pont de Rialto, que tot i l'hora està força atapeït de gent. Demà el veurem amb més calma, o no? Ara és hora de tornar a l'apartament i pel camí quedar-nos embadalits amb els aparadors de la ciutat. Estem allotjats al barri o Sestiere de Canareggio, en un antic palau reconvertit, almenys al darrer pis, en apartament turístic. És un barri molt tranquil i alhora relativament a prop de les principals atraccions de Venècia. La idea és dirigir-nos a la Piazza de San Marco, on està l'oficina d'informació i turisme, però abans voltem una mica pels carrers sempre atapeïts de turistes. El pont de Rialto és el més antic dels 4 ponts que creuen el Gran Canal. L'actual disseny és de finals del segle XVI. L'anterior pont, de fusta, ja s'havia enforçat 2 vegades i cremat una altra. I té comerços a banda i banda de les rampes. A més, comunica amb el mercat de Rialto, on podeu comprar fruites, verdures i el millor parmesà de Venècia. I on comencem una nova tradició, volta a les places de Venècia amb en Pau. Benvinguts a Venècia! A l'oficina de turisme comprem la targeta City Pass
Venècia Única, que ens permet l'accés gratuït a alguns museus i esglésies. I el primer que fem és anar al Palau Ducal, que està allà mateix. Bé, a l'altra punta de la plaça, però així aprofitem per fer una altra volta. S'hauria de ficar en vertical. L'escala daurada està construïda en marbre i el sostre adornat amb plaques d'or 24 quilats. Una passada de bonic. El Palau Ducal és un dels símbols de la glòria i el poder de Venècia. Edifici d'estil gòtic, el palau va ser residència dels ducs, seu del govern i de la Cort de Justícia i presó de la República de Venècia. Estem parlant més o menys entre els segles XV i XVII. Al llarg dels segles, el Palau Ducal ha estat reestructurat i restaurat innombrables vegades, ja fos pels incendis, per les infiltracions o les fallades estructurals. Sempre hi ha tasques de manteniment pendents. I si patiu de cervicals, ho passareu malament, però és que els sostres són una autèntica meravella. L'any 1577, crec, va haver-hi un gran incendi al Palau Ducal i un parell de sales van ser destruïdes pel foc. Llavors es va convocar un concurs per tornar a decorar les sales amb quadres, no amb pintura directament a la paret, amb frescos. I aquesta aquí darrere, que us ensenyaré, no va guanyar el concurs i era de Tintoretto. Aquesta és la proposta que va fer en Tintoretto per restaurar les pintures i no va guanyar. Ara estem anant cap a la presó i passarem pel pont dels Sospirs. I d'aquí anem a la presó. Això és com un laberint de cel·les. A més, estan per sota, algunes sembla del nivell de l'aigua, dona la sensació, i fa una rasca que no em vull imaginar el fred que passaven aquí els presos. I això sembla el pati de la presó. Aquest és el veritable pont dels Sospirs, no el que es deia jo abans, que l'hem travessat. I a l'altra banda hi ha tota la gent sospirant, que no les veiem ara. Després de dinar, és hora de continuar passejant i visitar unes quantes esglésies. Estem a l'església de Santa Maria Formosa. Si compreu el City Pass us entra, si no crec que val l'entrada 3 euros. I és una miqueta rara perquè té com l'altar al mig de l'església, llavors hi ha com 4 braços i amb els bancs i cadires, etc. Estem a l'església de Sant Giulio. Originàriament era del segle IX, però es va tenir que reconstruir. Potser sí, ja ho veurem. Es va reconstruir posteriorment i ara hi ha una façana barroca guapíssima i en una capella tenen una obra de Rubens.
Ara estem pujant un dels altres ponts icònics d'aquí de Venècia, que és el pont de l'Acadèmia, tot fet en fusta. Estem a l'església de la Salute. Té com una planta octogonal brutal amb una cúpula que és una passada bonica. L'accés és lliure, però si vols entrar a la sagristia o pujar a dalt a la cúpula sí que s'ha de pagar alguna cosa. El Gran Canal és un no parar de barques, gòndoles i tot tipus de vaixells d'una banda a l'altra. I si voleu anar en gòndola i no us voleu gastar 80 euros, agafeu el traghetto. El traghetto són unes gòndoles que travessen el canal per només 2 euros. Nada, ¿no? Gondolero. El gondolero estamos yo y ahí arriba. Així travessem en gòndola al canal. Santa Maria Magdalena. Mira que maco ella, mamá, no m'està esperant. Espérate. Si has atracado, adeu-siau. Avui tornem a agafar el Vaporetto per anar a la illa de Burano. Per sort, la parada està a prop de l'apartament i no hem de matinar gaire. Tenim per endavant una mitja hora per gaudir de la llacuna de Venècia. Hem vingut amb Vaporetto fins a Burano. El bitllet de 75 minuts ens ha costat 9,5 euros, però hem tingut la sort que no ens l'han validat, per tant ens servirà per la tornada. I Burano és conegut sobretot per les seves casetes de colors. Una meravella. Hi ha diverses teories sobre el perquè dels colors de les cases de Burano, que no es limiten a un o dos carrers, sinó que tota la illa està pintada de colors. Potser es pintaven de colors brillants per destacar en la boira i servir com a far als pescadors que hi vivien, o potser servien per delimitar les propietats de cada família o els seus oficis. Sigui com sigui, el resultat és una autèntica meravella, tot i la gent. Decidim tornar a dinar al nostre barri, menys atapell de turistes, i passejar per les zones menys transitades de Venècia. Si no m'equivoco, ara estem entrant al barri jueu,
que va ser el primer barri jueu o gueto que va haver-hi a tota Europa. Per visitar els edificis històrics, les sinagogues, etc., s'ha de comprar un bitllet que val 12 euros i només es pot fer amb un tour guiat en italià o en anglès. Total, que quan hem anat a agafar-lo ens han dit que el tour en anglès estava ple, que no m'ho crec, i ens havien d'esperar molt i hem guiat. O sigui que no veurem el que volíem veure del barri jueu. Estem a la llibreria Aqua Alta. Això és un laberint de llibres que per trobar qualsevol cosa es deuen tornar micos. I alguns llibres estan dalt d'una gòndola o d'una piragua. Com passa a molts llocs turístics, la llibreria està com l'IKEA en dia de rebaixes, però no deixa de ser curiós veure-la i, a més, encara és gratis. Estem a la Basílica de Sant Giovanni i Sant Paolo, Sant Joan i Sant Pau, que és del segle XIII i és el temple més important de la ciutat. És una basílica, no veig que hi hagi, no sé si es fa missa perquè no veig cadires, ara us ho ensenyo, però hi ha una sèrie de retaules del gòtic i del renaixement impressionants. L'entrada val 3,5 euros, però jo tinc la targeta discapacitada, m'han deixat entrar gratis. Normalment deixen entrar amb un acompanyant, però en aquest cas només han deixat entrar a un. Estem a la capella del Rosari, que és espectacular. Les dimensions són espectaculars. Allà davant hi ha els bancs per les misses. Al carrer Varisco, el carrer més estret de Venècia. Últim dia a Venècia. Encara ens queden unes hores per endavant, així que deixem les maletes a una consigna i intentem una missió quasi impossible: visitar la Basílica de San Marco sense reserva prèvia. Estem a la Basílica de San Marco, una visita absolutament imprescindible. Ja us donaré més detalls del que va l'entrada i tot això. L'apalador és el retaule de l'altar major de la basílica, una complexa obra d'orfebreria romana d'Orient del segle XIV. Segurament amb el vídeo no s'aprecia, però és que tot això són mosaics.
que posen música no marxarem, no? Calla. L'entrada al museu també es paga a banda, però ens permet veure tots els mosaics de molt més a prop i veure la plaça des d'una altra perspectiva. Si teniu l'oportunitat, feu la visita completa. Agafeu l'entrada del museu un cop a dins de la basílica i pujareu a aquesta mena de balconada on teniu unes vistes espectaculars. Un cop acabada la visita i mentre carreguem les maletes, trobem una de les parades del Vaporetto que va fins a l'aeroport. I tot i que és aviat, decidim agafar-lo per poder dinar amb tranquil·litat. I aquest trajecte ens permet gaudir de Venècia des d'un altre punt de vista. Aprofiteu ara per subscriure's al nostre canal, que ja sabeu que és gratis i ens anima moltíssim. Dream Travel Dream. Somia, viatja i somia. I per acabar aquest vídeo, una petita presentació de preus i alguna cosa més. Si voleu més informació, no dubteu en escriure'ns un comentari i us contestarem el més aviat possible. I just pick a train and hop on board and race forward, pedal to the floor. It's a beautiful life when you stop to look sometimes. Hey, this is a sign I'm gonna take the time, sit and watch the world go by. 'Cause usually I'm racing forward so fast, I miss a lot of a life that's lived past. Now what a beautiful sight I see here from the sidelines. Should I stay or
or should I go for the first time ever? I just don't know, and maybe hate that really isn't so bad.